tinc una cita amb el Jan Bonet. Per l'entrevista? Sí. Molt bé. Jan? Sí, mira, que tens aquí el... El Pol. El Pol, per l'entrevista. Sí, molt bé. Sí, Pol, que t'espera al sofà. Currículum? Sí. Programació gràfica de videojocs, intel·ligència artificial de videojocs, gameplay, disseny d'interfícies de videojocs. I a part de tenir tantes aficions, has estudiat alguna cosa? Jo sóc llicenciat en Res és impossible i ara sóc doctor en enfrontar-me a les meves pors. Saps quantes maratons he acabat? Cap. Però n'he fet 4 de mitges, que és com si n'hagués fet 2 de senceres. I saps quantes campanyes de publicitat he dissenyat? 3. Anys 90, 91 i 92. D'aquesta última encara se'n parla. Jo vaig néixer el 92. Estàs contractat? De debò? Clara, et presento el Pol, el nou becari. Pol, aquesta és la Clara, la teva nova companya de feina. Hola, això és un espai de coworking i jo en sóc la directora, no una companya de feina. I t'he dit 1000 vegades que no utilitzis aquest sofà com si fos el teu despatx. Jan, tens una trucada de la Sònia. I deixa d'utilitzar la Berta com si fos la teva secretària. Ara estic per tu, Clara? Hola, reina. Què tal? Ai, espera un segon, Berta, li pots ensenyar l'espai al Pol, sisplau? Vine, maco, vine. Aquest és l'espai comú, sí? Aquí tens el pati per si has de prendre l'aire o vols fumar. Això, com que és un coworking, tothom comparteix espai, però cadascú té la seva zona de treball. Ell, per exemple, és el Carles i dissenya skates. Aquella és la teva zona de treball, que evidentment comparteixes amb el Jan. Allà baix tenim la cuina. Si mai necessites alguna cosa perquè s'ha acabat, m'ho pots demanar a mi, que jo estic a recepció. Allà baix hi ha els lavabos per si tens pipí o cacà. I hi ha una noia que dissenya aplicacions i que es diu Laura. Laura, ell és el Pol i col·lecciona videojocs. Encantada. Calla. No, és que com m'heu vist? M'heu vist bé o no? M'he quedat sense paraules, Sí? Però jo crec que falten seqüències, no, aquí? Què vols dir? Vull dir que no s'entendrà que això és un coworking o el que és un coworking. Però la sèrie es diu així, no? Què va, d'un tio que passa amb monopatí? Que és un lloc on la gent va a fer skate? Jo també crec que no s'entén. Bueno, jo, per no entendre, no he entès ni el guió. Ho he fet bé o no? No, t'ha quedat bé. Sí? Sí. Era creïble. Com has vist a mi? Molt bé. Sí? Sí. Que guai. Bueno, ara només falta que ens liem, no? No, això per guió no surt, no? Bé, se sap, els actors... No, això és un mite. Això és un mite. Pots baixar la cama? Gràcies.